Un aclariment, Viar no és de l'Albinalopó, és de l'Alcoià. Per circumstàncies històriques, Viar forma part de l'Alcoià. Si bé és cert que a nivell administratiu el posen a l'Albinalopó, però és una manera més d'intentar separar-nos d'Alcoi, que és la nostra capital en realitat i forma part de la nostra cultura. Posat que soc l'únic valencià que ha pogut pujar fins ací, hauré de parlar de cultura popular. Suposo que al ser el 20è aniversari de la mort de l'Ovidi Montllor, d'Alcoià Universal, doncs han pensat en algú que fora d'esta comarca. Dels 20 anys, millor de la mort, d'anar-se'n de vacances com dia l'Ovidi. Nosaltres al poble, a la CUP de Viar, al País Valencià, pensem que hem d'omplir els espais de cultura popular, hem d'omplir les nostres places, hem d'omplir els nostres carrers, d'aquella cultura i d'aquella festa que ens acosta a la gent, que ens acosta a la nostra cultura, a les nostres arrels. Això ens ajuda, com dic, a retrobar-nos. Pensem que cal donar suport als grups xicotets, als grups que canten en valencià, als grups que canten en la nostra llengua, cedir-los espai. Fins i tot cal limitar entre un 10 i un 20%, depenent del pressupost de l'Ajuntament, el pressupost cultural que es dedica a contractació d'espectacles per a poder que el caché de les grans companyies pugui baixar i així poder contractar els grups que siguin més menuts i poder diversificar més el que seria l'oferta per a la gent jove, per a la gent del poble i per a la gent major. Ens calen també, no podem oblidar sobretot a través de tot això, que grups com per exemple els Obrim Pas, la Gossa Sorda, el Pau Alabajos, els cantautors com per exemple el Miquel Gil, etc. i molts altres, que segurament en deixaré molts, han estat cabdals i són cabdals per a recuperar i pegar-li la volta a la realitat del País Valencià, a la realitat nacional i social. Nosaltres des del País Valencià pensem que cal fer cultura, això és cert, però que sobretot hi ha molta cultura al País Valencià, moltes entitats que la defensen, però sobretot hem de fer política i hem d'anar a canviar les coses allà on cal canviar-la, als nostres ajuntaments, a les diputacions, a la Generalitat i on faci falta. Pensem que una bona mostra d'això, que aquesta política de fer CUPs al País Valencià no només és possible, no només és necessària, sinó que també és possible, presentant la CUP a Almàssera, la CUP a Pedreguer i la CUP a Viar, el meu poble. Com dic, presentant la CUP al nostre poble. Avui, precisament, fa just un any que vam presentar la CUP al poble, avui 3 de maig, a la plaça de l'Ajuntament amb el David Fernández. I només un any i mig després de feina, de treball, i un any després de presentar-nos al poble públicament, ens presentem a les eleccions, amb tota la il·lusió, amb totes les ganes, perquè trobem a la gent, els valencians i valencianes de peu, que ens pregunten, que ens diuen que volen alguna cosa nova, que volen un canvi, que què vol dir això de la CUP i que segurament vinguen i ens donen el seu vot a nosaltres. Finalment, esperem, ens agradaria, tot el nostre desig, portar-vos els primers regidors i regidores des del País Valencià per a la CUP, els primers regidors i regidores independentistes. Finalment, com ha dit un valencià de Sueca, el Joan Fuster, tota política que no siga feta per nosaltres serà feta contra nosaltres. No estem sols, estem amb el poble. Moltes gràcies.